I ara arribem al moment de parlar dels protagonistes indiscutibles d'aquesta ballada, els guanyadors dels Premis Lleida Tour. Enguany tenim dos trets diferencials importants. Un l'acabo d'esmentar, haver sortit de la ciutat de Lleida per estar al Solsonès, i un altre, l'aeroport de Lleida-Alguaire, que fa 2 anys encara no teníem i que avui podem dir que és un autèntic encert per part del govern del nostre país, el govern de la Generalitat, que no sol ha complert en la seva promesa, sinó que ha engegat a un ritme superior fins i tot a l'iniciat al previst inicialment. Aquest aeroport situa les nostres comarques, les nostres terres al mapa internacional i posa fi a una discriminació territorial que ens tenia en desigualtat de condicions respecte a altres demarcacions. Premi a la promoció al Patronat de la Vall de Boí per la seva tasca de difusió i dinamització del conjunt romànic de la Vall de Boí. Lliura el premi el conseller d'Innovació, Universitats i Empresa, senyor Josep Huguet. Recull el guardó Joan Peralada, president del Consell Comarcal de l'Alta Ribagorça, president del Patronat de la Vall de Boí. Premi a l'impuls a l'aeroport de Lleida-Alguaire. Aquest aeroport, com s'ha mencionat, és el primer promogut per la Generalitat de Catalunya. Representa un gran impuls per les terres de Lleida i el Pirineu. Lliura el premi el president de la Diputació de Lleida, Jaume Gilabert. Recull el guardó Oriol Balaguer, director general de Ports, Aeroports i Costes de la Generalitat, i Alberto López, director de l'aeroport de Lleida-Alguaire. El projecte de Canalda s'ha convertit en el primer poble rural de tot l'Estat gràcies a la recuperació fidel d'elements sostenibles i naturals d'alta muntanya amb 12 masies de turisme rural. Lliura el premi l'alcalde de Solsona, el senyor David Rodríguez. Recull el guardó Dolors Garriga Sait. Premi a la iniciativa a Lo Pons Restaurant. Aquest establiment de la localitat de Pons, a la comarca de la Noguera, té 29 anys d'història i és gestionat des de l'any 1996 pels germans Ramon i Jaume Gaspar. Lliurarà el premi el vicepresident del Patronat de Turisme, el senyor Josep Cosconera. Recullen el guardó els germans Jaume i Ramon Gaspar, propietaris de Lo Pons Restaurant. Premi a la tradició a l'hotel Les Fonts del Cardener, situat al municipi de la Coma i la Pedra, en aquesta comarca del Solsonès. Lliura el premi el president del Consell Comarcal del Solsonès, senyor Maria Chaure. Recull el guardó Josep Canals, propietari de l'hotel Les Fonts del Cardener. Premi a la innovació a Slow Food Terres de Lleida. Aquesta associació amb seu a Balaguer va néixer l'any 2006. Actualment supera els 150 associats. Lliura el premi l'alcalde de Solsona, el senyor David Rodríguez. Recull el guardó Joan Inglada, president de l'associació Slow Food Terres de Lleida. Premi mediambiental a Fotologístics, una empresa turística fundada l'any 2009, amb seu central a Solsona, que basa la seva activitat en el servei als fotògrafs de natura. Lliura el premi el vicepresident del Patronat de Turisme, senyor Josep Cosconera. Recull el guardó Carles Santana, responsable de Fotologístic. Premi a les instal·lacions a la Finca Prats, Hotel, Golf i Spa, el primer i únic hotel de 5 estrelles de la ciutat de Lleida, inaugurat l'any 2008. Lliura el guardó el conseller d'Innovació, Universitats i Empresa, senyor Josep Huguet. Recull el guardó Ramon Prats, propietari de la Finca Prats, Hotel, Golf i Spa. Premi especial al Centre d'Observació de l'Univers del Montsec, conegut com a COU, ha esdevingut un revulsiu turístic de la comarca de la Noguera i que actua alhora com dinamitzador social i econòmic de la zona. Lliura el premi el president de la Diputació de Lleida, senyor Jaume Gilabert. Recull el guardó Miquel Pueyo, vicepresident del Consorci del Montsec. Com s'ha vist, hi ha una mica de tot. Vol dir que comença a haver-hi a Lleida, es consolida una oferta d'empreses que van des de la més tradicional de restauració, passant per gent que ha apostat per una renovació en profunditat, per gent que ha innovat en el camp del turisme rural, per agències que ja ofereixen, com hem vist amb aquesta promesa, del turisme fotogràfic de natura, i per altres àmbits vinculats amb instal·lacions que han estat clau per bellugar tot un territori com seria l'Observatori del Montsec.